com a persona del món educatiu, doncs estic molt preocupat per aquestes dades, em semblen absolutament frapants. Són dades que segurament són multifactorials, jo diria. La primera de les causes que podríem atribuir a aquesta qüestió, doncs jo penso que en aquest país, i quan dic en aquest país em refereixo a Catalunya, els últims anys ens hem centrat, per no dir obsessionat, a fer coses molt dinàmiques, molt innovadores, molt guatxis, amb un cert puntet d'esnovisme, i això ha fet que descuidéssim coses molt importants també en el món de l'educació. Per exemple, aprendre a llegir i aprendre a escriure. Per tant, jo penso que en aquest país el que s'ha fet, en alguns casos, és una suposada innovació que ha estat mal duta a la realitat. Aquesta seria una de les possibles explicacions. Perquè, pel que estàs dient, per tant, aquests mètodes innovadors han deixat de banda el que pot ser troncal, que és com aprendre a llegir i escriure. No s'han pogut compaginar o no s'han compaginat totes dues coses? Sí, jo penso que a nivell educatiu en aquest país estem bastant polaritzats entre dues posicions, no? Una que tendeix molt al conservadorisme i una altra que tendeix molt, com deia abans, a l'esnovisme. Segurament en el just terme mitjà, que deia Aristòtil, hi hauria la solució. Tampoc no vull fer cap esmena a la totalitat al constructivisme. El constructivisme vull dir a l'aprendre a aprendre, que els alumnes tots sols construeixin el seu coneixement, etc. Però el fet de seguir els dictats gairebé de manera religiosa d'algunes entitats, ja sabeu, molt polèmiques, com la Fundació Bofill, l'Escola Nova Segle XXI, etc., que han fet percebre en el relat oficial que els llibres de text, que llegir, que escriure era antiquat, doncs penso que això ha tingut conseqüències, no? I aquest relat, en bona mesura, l'ha comprat el Departament d'Educació. I per revertir aquesta situació, tu què creus que es pot fer, Gerard? Home, per començar a deixar els dogmes, no? Tenim un problema. Oi que tenim un problema? Hem d'acordar ara com hi posem solució. A mi se m'acuden unes quantes idees concretes o coses que necessitaríem per poder millorar aquests índexs. Per exemple, coses que a mi se m'acuden perquè els alumnes aprenguin a descodificar, que al final és que no pots interpretar la realitat si no saps llegir, si no saps descodificar els missatges que t'arriben. Per exemple, una cosa, que els alumnes tinguin textos per llegir i, per tant, que això no sigui vist com una cosa del passat. Quan dic textos per llegir no dic ni que siguin en paper ni que siguin digitalitzats. El que no pot ser és que els alumnes només vagin a l'escola allò a gaudir, a relacionar-se amb l'entorn. Penso que aquesta pedagogia en aquest sentit ens ha fet mal, no? Per tant, els alumnes han de tenir textos per llegir i, a més, uns professors o uns mestres que sàpiguen llegir i que siguin apassionats de la lectura. Perquè la passió per la lectura, al final, es transmet, igual que la passió per qualsevol altra cosa, no? Per tant, digues. No, t'estic dient que clar, que la passió per la lectura es transmet, és a dir, que quan a algú li agrada llegir, això és que supura. També a casa, A casa, efectivament. Digues. Flota per l'ambient, no? I al final necessitem mestres i professors que els apassioni llegir, que els apassioni explicar històries, que sàpiguen donar-li un encant a la lectura i també que tinguin un espai curricular per fer-ho. Per tant, això què vol dir? Doncs hores, i per tant no veure-ho com una cosa secundària. Si cal dedicar hores a aprendre a llegir i que els profes ho facin, o que els profes donin una estona, una hora setmanal o dues als alumnes perquè llegeixin, perquè agafin el gust de descodificar, que els hi puguin preguntar allò que no entenen, jo penso que anirem millor. I una tercera cosa que a mi se m'acut, que l'hem tingut bastant descuidada, és que els centres tinguin bones biblioteques escolars. Jo he estat profe en alguns centres i dius, home, esclar, és que si aquí els hi posem a les lleixes als alumnes l'Ulisses de Joyce, potser això no és el que els interessa més. Per tant, necessitem bibliotecaris amb una dotació horària per poder-s'hi dedicar, per poder indexar, per poder fer adquisicions i que, a més, puguin fer una tasca de prescripció als alumnes, que els hi puguin recomanar novetats, que estiguin alerta, per tant, als còmics, a les novel·les juvenils, etc. I penso que en aquest sentit no totes les biblioteques escolars van en aquesta línia. N'hi ha algunes que sí, n'hi ha moltes que sí, però no totes. Què vol dir això? Això vol dir que necessitem recursos. Fixeu-vos una cosa, i ja acabo. Ahir el Departament d'Educació va fer un showroom
en què deia de cara a l'any que ve, a primer d'ESO, i llegeixo textualment, es faran aules amb mobiliari inspirat en la pedagogia relacional amb l'objectiu de crear entorns educatius que afavoreixin l'aprenentatge. Que, per cert, ja costa d'entendre com a comprensió lectora això que volen dir, no? Doncs, ostres, per què no dediquem els recursos a altres coses que siguin menys altisonants però més útils per la vida? Pregunto jo. No, més clar no pots parlar, Gerard. Quin paper juga en aquestes generacions la tecnologia, la telefonia, els mòbils, tots aquests factors de distracció, també dels adults, com incideixen en aquests joves, en aquesta població que també ja comencen a tenir telèfons mòbils als 12 anys, molts d'ells, i per tant són elements de distracció. Gerard. Sí, i precisament la lectura és tot el contrari de la distracció. És concentració i és immergir-te en un món, sigui de ficció o no de ficció. Una cosa està clara, jo penso, les noves tecnologies han vingut per quedar-se. No ens les traurem del damunt. Està clar. Per exemple, ara se sol parlar molt del xat GPT, no? Doncs, bueno, això existirà. Per tant, això ens obligarà a reformular, per exemple, els treballs a casa, no? Què hem de fer nosaltres com a professors? Doncs ensenyar-los a fer-ne un bon ús i a fer-ne un ús de manera crítica amb les preguntes correctes perquè donin respostes correctes. El que no podem fer és anar al revés del món. Ara, que aquests elements dins de l'escola i dins de l'aula poden tenir afectacions? Evidentment. I fora també, a nivell de concentració. Però això en aquest sentit és inevitable. El que hem de fer és contrabalançar-ho una miqueta amb altres valors, per exemple, el de la lectura.